Els establiments rurals del Delta de l'Ebre han registrat una ocupació d'entre un 70 i un 80% durant aquest pont de Tots Sants. La majoria de reserves s'han fet des del dijous fins al dissabte, però també a partir del dimecres, quan encara va ploure a les comarques del sud. En certa manera hi havia una retenció o una prudència al respecte, però ha fet un temps fantàstic i això també ha augmentat reserves d'última hora, que han completat el que podem estar parlant d'aquesta ocupació. O sigui, normalment els ponts, diguem el que és el Delta, els ponts s'arriba, no s'arriba a un complet, però s'arriba a un 70 o 80% d'ocupació. A les cases rurals del Delta de l'Ebre, la temporada de més ocupació va des de Setmana Santa fins l'11 de setembre, i la resta de l'any el sector depèn dels ponts com el que acabem de passar. Des d'Atur Ebre creuen que per créixer han de fer el salt a nous públics. Nosaltres, la majoria és conurbanització de Barcelona i zona metropolitana i ciutats, no? Tenim cada vegada més públic de València, tenim més públic del nord d'Espanya, però per poder tindre una desestacionalitat, això necessitem gent ja, diguem-ho així, clients que ens vinguin de fora d'Espanya. Segons dades d'Atur Ebre, els allotjaments rurals de la plana del Montsià i el Baix Ebre han registrat en torn un 30% d'ocupació durant el pont.